Espanya i Alemanya juguen avui la segona semifinal del Mundial de Sud-àfrica. Més enllà de quin equip quedi eliminat, hi ha una preocupació important en la seguretat. La Policia Nacional desplegarà un dispositiu especial a les zones turístiques de Mallorca on hi hagi més concentració d'alemanys per evitar incidents de qualsevol tipus. Los extranjeros estos, gane o pierda Alemania, yo pienso que va a haber jaleo, la verdad. Está el ambiente bastante caldeado. Cuando se beben dos o tres cervezas, esto es una locura. I potser aquest jove no va tan desencaminat a jutjar per l'ambient que es viu avui a Serenal. Bona part dels aficionats alemanys ja encalentien motors pel partit a ple migdia. La policia tem que es descontrolin i ha activat un dispositiu especial per avui vespre, durant i després de les semifinals del Mundial. Els agents vetllaran per evitar possibles danys al mobiliari urbà o bregues de qualsevol tipus. És evident que tenim una certa preocupació, com ja la vàrem tenir diumenge passat en Alemanya i Anglaterra. S'haurà de fer un desplegament i ser conscients que en els punts on hi ha més presència de turistes alemans haurem de reforçar el dispositiu i allà siguem. Així doncs, el desplegament policial no es donarà exclusivament a la platja de Palma, sinó a tots els principals nuclis turístics. El turisme alemany és el més nombrós a Mallorca. L'any passat van visitar la illa més de 3.300.000 tautons. Tothom espera que, passi qui passi a les finals del Mundial, el civisme sigui la norma.